Molt bon dia a tothom. Se sent? Sí? Consellera de Cultura, diputades, diputats, resta d'autoritats que ens acompanyeu, col·laboradors, col·legues del món de l'arxivística i del món del patrimoni en general, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a aquest acte de presentació del Pla Estratègic Arxius 2030, Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, que impulsa el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Com a directora general del Patrimoni Cultural, no cal que us ho digui, us ho podeu imaginar, és un gran honor i un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta històrica presentació. Avui estem reunits aquí per marcar un moment fonamental de l'arxivística catalana, un pas important cap a un futur més organitzat, eficient i transparent en la gestió del nostre riquíssim patrimoni documental. El pla que avui presentem és fruit d'un procés participatiu, com la majoria dels que esteu aquí sabeu, jo diria que tots i totes, que va començar el gener del 2019. Un procés obert a professionals, persones expertes, institucions i associacions de l'àmbit de l'arxiu i la gestió dels documents, tant del sector públic com del sector privat. Per donar algunes dades, us diré que per a l'elaboració d'Arxius 2030 es van organitzar 7 taules territorials obertes a totes les persones del sector. En les taules hi van participar 237 professionals que treballen als arxius locals de la Generalitat, de les universitats, de l'Església Catòlica, així com els altres professionals d'empreses privades, proveïdores de serveis i docents universitaris. Es van organitzar també 9 taules d'experts on van ser convidades 99 persones especialistes en cadascun dels diferents àmbits específics de cada taula. El resultat d'aquests debats, d'aquestes taules, va ser sistematitzat i sotmès a consulta pública mitjançant el portal participa.cat. Ens trobem, doncs, davant d'un pla que presenta una visió holística que abasta tots els aspectes de la gestió documental, de la recopilació inicial fins a la preservació a llarg termini. Està dissenyat per assegurar que els nostres arxius estiguin ben organitzats, siguin accessibles i salvaguardin la història per a les futures generacions. Aquest pla no només és un marc per a la conservació i gestió dels documents, sinó també un compromís amb la innovació i la utilització de les últimes tecnologies per millorar els nostres serveis. Abans de passar la paraula a les persones que us parlaran en aquest acte, vull fer un agraïment especial als directors generals que m'han precedit, que han impulsat aquest pla des de l'any 2018, el senyor Josep Boya i a la senyora Elsa Ibar. Igualment, vull agrair al Josep Fernández Trabal, que fou el coordinador tècnic d'aquest pla d'arxius, la seva tasca i perseverança. Moltes gràcies, Josep. Voldria també fer extensiu aquest agraïment al grup inicial d'Impuls, molts sou aquí avui, el Francesc Balada, la Isabel Campos, l'Enric Cobo, l'Ismael Penya, l'Esther Penya i molt especialment el Lluís Cermeno, que ha tingut una responsabilitat important en el tram final de la seva tramitació. El meu reconeixement també a totes les persones que vàreu participar en les taules territorials i d'experts, així com a la ciutadania per col·laborar i participar en aquest procés obert. Aquest ampli consens fa que avui el primer Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya es vegi més reforçat de cara a assolir els objectius amb aquest horitzó 2030. A continuació, passaré les paraules en primer lloc a la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la senyora Natàlia Garriga, després el senyor Francesc Jiménez, president de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i Gestió Documental de Catalunya, i per acabar, el senyor Joaquim Borràs, subdirector general d'Arxius i Gestió Documental també del Departament de Cultura. Moltes gràcies a tots i felicitats, crec que és un gran dia. Consellera. Molt bon dia a tothom.
La veritat és que estic molt contenta de ser avui aquí amb tots vosaltres al Palau de Pedralbes per presentar públicament el Pla Estratègic Arxius 2030. Aquest pla, ara ho comentava la directora general de Patrimoni, és un projecte de caràcter estratègic que marca una fita històrica en l'arxivística catalana i ha estat el resultat d'un curós procés participatiu. Alguns dels detalls tècnics del pla i del seu procés d'elaboració ara els hem escoltat i els escoltarem realment de la mà de les persones que l'han liderat i que en saben molt més que jo. Per tant, no m'hi estendré, però on sí voldria aturar-me és en tres qüestions que considero molt importants d'assenyalar. En primer lloc, voldria destacar el que representa pel govern i sobretot per la ciutadania del país comptar amb un pla d'arxius amb aquesta visió sistèmica i a llarg termini que hem elaborat. Els arxius són la memòria del país. Els seus fons nodreixen constantment la nostra cultura i la nostra identitat des de molts àmbits, com la recerca acadèmica o els mitjans de comunicació també. Els arxius són alhora patrimoni de tota la ciutadania. Són un tresor de tots i totes i això hem de saber comunicar-ho perquè tothom se'ls senti seus. Amb aquest pla hem volgut valorar-los en tota la seva magnitud i posar-los a l'avantguarda tècnica i cultural. Una necessitat que era ineludible en la societat de la informació i revolució digital. En darrer terme, aquest pla s'insereix al nostre sistema d'arxius en un marc més ampli, el sistema cultural de referència integrat i interconnectat que portem temps treballant des del govern. La segona qüestió que vull destacar és que precisament un projecte d'aquesta magnitud, un projecte de país, s'ha de fer com s'ha fet, amb diàleg i amb el consens del sector. Escoltar-vos a tots i treballar plegats ens ha permès entrar en les complexitats i les necessitats del sector de l'arxivística. I ens ha permès alhora capturar l'expertesa, les idees i la visió estratègica de tots els que formeu part i de tots els que formeu aquest àmbit. I treballar d'aquesta manera, en definitiva, ens fa tots autors del pla, un pla important de referència que no podria haver-se fet de cap altra manera. I això em porta a la darrera qüestió que volia assenyalar, i és que, com m'agrada dir sempre, la cultura no es fa sola, la fem entre tots i totes, dia rere dia. La fan els creadors, els artistes o els programadors culturals que duen a terme aquelles activitats més visibles per la ciutadania. Però també la fan els tècnics professionals que, com vosaltres, esteu cada dia fent possible la vida cultural del país des d'altres espais, en el vostre cas, des dels arxius. Persones sovint invisibles, però totalment imprescindibles. Per això us agraeixo la feina feta fins ara en l'elaboració d'aquest pla i molt especialment als tècnics i professionals que heu format part de les taules territorials i d'experts, molts dels quals esteu avui aquí. I per això us convido a formar part d'aquesta transformació del sistema d'arxius de Catalunya que avui comença una nova etapa. Us reitero el ferm compromís del Govern i del Departament de Cultura per donar impuls a aquest pla i sobretot a les persones que l'heu fet realitat. Moltíssimes gràcies a tots. Hola, bones. Jo ho faig amb el mòbil perquè som digitals, el pla d'arxius ha de ser digital. Honorable consellera, senyora directora general de Patrimoni Cultural, senyor subdirector general d'arxius, la resta d'autoritats i sobretot els professionals de l'arxivística que esteu presents aquí. Per nosaltres, com a Associació de Professionals de l'Arxivística i Gestió de Documents de Catalunya, és un honor estar aquí, gràcies per convidar-nos. Des del primer moment, l'any 2018, com ha recordat la directora general, va esdevenir altaveu per tal de fomentar la participació en les taules de debat diverses que van haver-hi, a través de xarxes i crides als professionals i les professionals, tant als debats de les taules territorials com les sectorials, síntesi, etc. Van volcar-nos participant activament en totes les taules i van deixar la nostra veu, que no és altra la veu que la veu que ens transmetia el propi col·lectiu. Ho van fer, i sobretot ho van fer aquests quasi 300 professionals, 237, ha dit abans la directora general, en el que és la ja major participació històrica d'arxivers i arxiveres en un procés participatiu, potser perquè és l'únic que hem patit, i quan ens deixen parlar doncs parlem bastant.
Des de l'associació som plenament defensors que el sentit d'aquestes veus i la diversitat d'aquestes es va saber recollir de forma general en els documents resums de les taules, tant en aquests resums de les taules com el document final de resum de totes les aportacions. Aquells documents, que encara estan disponibles al web Participa i al web del propi procés, recollien l'essència del que es va discutir. D'aquell document es va derivar el que avui tenim aquí entre tots, que és el pla d'arxius. Recordem que, com a tal, és un pla de govern, és a dir, un pla que, prenent de base les idees de les taules, articula un discurs tècnic amb pàtina política, i cal dir-ho, com a pla de govern és el que li toca, és lògic. El pla d'arxius és la visió, per tant, governamental extreta de la interpretació d'aquelles 300 veus tècniques. I això ho tenim clar, i això ha de ser així. Per tant, recull i interpreta les propostes i arguments dels i de les participants i crea, això sí, una planificació estructurada d'acord amb indicadors i objectius que esdevé una proposta d'aterrament a les possibilitats i voluntats governamentals sobre aquest somni d'idees arxivístics escrits en els resums pel col·lectiu. Com a associació, celebrem que finalment, segurament que alguns direm potser massa tard, però finalment, i això és bo, tinguem un pla, el pla que tenim avui, i un pla aprovat, que també és la fase important. Ho celebrem perquè, més enllà d'aquesta interpretació òbvia i il·lícita, més enllà del que per nosaltres podria ser, ja ho sabeu, i ja ho hem anat defensant, un error estratègic i conceptual, d'adscripció i de rang, com ja sabeu, el pla el que sí que és, i és el que hem de celebrar, és que és un full de ruta pels anys vinents, cosa que no teníem. I és necessari, és cabdal, un full de ruta a més dotat de recursos. Diuen que les coses importants, ja ho he dit més d'una vegada, se'ls dota de recursos i les que no ho són no se'ls ni assignen. Per tant, com més recursos, més rellevant és un tema per a aquell que pot destinar-los-hi. I els 73 milions d'euros associats al pla i el compromís que impliquen tenir-los compromeses en un pla financer són molt bona senyal. Hi ha un compromís de destinar recursos a aquest pla. I ho és també destinar un coordinador, ara ja puc dir coordinador, coordinadora, i 5 tècnics en exclusiva per fer-ho possible. Des de l'associació aplaudim, per tant, que ja puguem començar a treballar en el pla. I volem felicitar a tots vosaltres i a les 200 persones en general que hi van participar, perquè sou l'autèntic motor tant del pla com del sistema d'arxius de Catalunya. Aquest sistema, el SAC, vell, amorf, sense cap ni peus, que m'havíem defensat en algunes taules, i amb un gran cost tècnic, que era el SAC, que ara sembla ja, per fi, que comença a agafar forma. I n'estem expectants. Volem també valorar la feina interna, i això ho volem posar en destacat, igual que han fet la consellera i la directora general, la feina interna per part de l'equip actual de la subdirecció i anterior, que ha esmerçat moltes hores i canes, també, segur, a fer possible l'aprovació d'aquest pla. Un esforç que sovint no es veu i que sempre cal remarcar. Sense elles i ells, els nostres professionals de l'arxivística, no hi hauria tampoc pla. Ara ja toca posar-nos les piles, hi ha feina endarrerida, només cal mirar el document del pla aprovat pel plenari del Consell Nacional el dia 12 de juliol de 2022 per veure que cal redefinir ja fites que ja s'estan fent i que no cal no perdre ni un recurs en aquest replantejament. Ara cal posar la vista en fites importantíssimes, com és l'execució d'aquest propi pla i la nova llei d'arxius, perquè moltes de les accions previstes en el pla no encaixen dins del marc jurídic actual. Cal posar-s'hi i sabem que la direcció general i la subdirecció s'hi vol i s'hi estan posant. Som conscients que la subdirecció té el pla com a principal objectiu dels anys vinents, com no entendríem d'altra manera, ja que executar el pla és executar un compromís amb tot el SAC i construir un sistema arxivístic modern. Tenim el Congrés de 2025 com una porta al món, hem d'endreçar la casa, per tant, i deixar-la al màxim de neta possible, i per aquí tenim el pla, però cal fer-ho bé. Així doncs, per tant, celebrem aquest pla, el pla que tenim, el pla que el govern ha recollit, perquè té molts punts bons, i tot i els anys que han passat, masses, però encara té molts punts actuals i plenament moderns. Centrem-nos, per tant, en la suma. Aprofitem el pla que ara s'inicia per millorar-nos. Companyes, companys, tenim un pla
i és aquest el que teniu vosaltres ja. Exprimim-lo al màxim, que ens afecta a totes i tots. Per part nostra i per part de tots nosaltres, siguem ara vigies del seu compliment i acompanyats del seu desenvolupament. Gràcies. Consellera, directora general, amigues i amics. Bé, en primer lloc, bueno, jo sóc del paper, vull dir, jo torno a ser un arxiver de l'època d'abans. En aquest cas, fer una incidència que aquest pla d'arxius i gestió documental doncs, conté aquest horitzó ambiciós de millora del sistema d'arxius del país. L'assoliment d'aquests objectius de millora del sistema s'ha programat amb dos plans d'actuació. Un és pel període 2023-2026 i el segon pel 2027-2030. Els objectius estratègics, en aquest cas, com suposo que ho esteu observant, són 8. La gestió documental, accés a la informació i privacitat, el primer, és un tema clau per la professió, que ens hem centrat molt en els últims anys. La preservació, conservació, restauració i digitalització del patrimoni, el segon. El tercer objectiu, difusió, comunicació i participació. El quart, equipaments i infraestructures. El cinquè, formació i carrera professional. El sisè, sistema i model de governança. El setè, empresa, innovació i per últim, internacionalització. A continuació, faré esment d'alguns, és impossible a tots, ja teniu el llibre que és molt gruixut, dels principals projectes o actuacions. El primer objectiu o eix, que és el de gestió documental, accés, informació i privacitat, els professionals, com sabeu, dels arxius, cada vegada estem més orientats a la gestió dels documents electrònics. En aquest sentit, volem establir un model de gestió documental comú a totes les institucions públiques de Catalunya. Especialment cal destacar com una de les actuacions és contribuir amb els altres actors de l'administració digital, evidentment. Volem contribuir a la governança de les dades i la reutilització de la informació, així com un model d'intercanvi d'aquestes dades. Igualment, també volem definir quina ha de ser la infraestructura del servei d'arxiu electrònic a nivell de país. També volem concretar el rol i la responsabilitat dels arxius i els serveis d'arxius en l'àmbit de l'accés, la transparència i la protecció de dades. Pel que fa a l'objectiu segon, o l'eix segon, que és preservació, conservació, restauració, digitalització, volem completar l'inventari dels béns que integren el patrimoni documental català com a eina bàsica de protecció i de dinamització. Concretament, volem finalitzar el Cens d'Arxius de Catalunya. Sabeu que ja hi ha, en aquest cas, el de Lleida, Tarragona i Girona, i ara, l'any vinent, entrarem també a completar amb el Cens de les demarcacions de Barcelona. I, particularment, volem impulsar la inclusió dels fons en l'inventari del patrimoni cultural català i la declaració dels elements més rellevants com a bé cultural d'interès nacional. En aquest sentit i en aquest eix també una de les actuacions destacades és el pla de suport a la preservació, restauració, conservació i digitalització. Igualment som molt conscients i hem inclòs l'elaboració de directrius pels formats que diem documentals sorgits del canvi tecnològic en el segle XX i XXI. Els arxius digitals, els arxius de les ràdios i televisions, els arxius sonors i audiovisuals, els documents efímers, els documents generats per les xarxes socials. Finalment, tindrem també uns criteris clars, volem endegar un projecte, unes polítiques d'adquisicions per l'ingrés de la documentació als diferents arxius del nostre país. El tercer eix, difusió, comunicació i participació, cal una estratègia global de comunicació i de difusió dels arxius per obrir-nos i atreure els nous públics i fomentar la participació ciutadana. Aquí una de les actuacions estrelles, diria jo, és la creació del Portal d'Arxius de Catalunya com una plataforma virtual que sigui alhora portal d'accés al patrimoni documental català, un canal de comunicació i que els agents del sistema
puguin també tenir una eina col·laborativa per tots aquests que l'integren. Cal insistir també en aquest sentit, una de les prioritats és incorporar els processos participatius per conèixer l'opinió dels ciutadans i orientar les tasques i les activitats dels arxius. Una de les actuacions també és, evidentment, col·laborar establement amb els departaments d'universitats i recerca. Volem apropar els arxius al personal investigador, volem fomentar la innovació i sobretot també volem entrar, i de fet ho estem fent, amb els projectes d'innovació, de projectes d'intel·ligència artificial, com per exemple, ja s'estan fent proves, la transcripció de textos antics, el reconeixement facial o geogràfic a les fotografies, als vídeos, la incorporació dels fitxers automàticament, etc. En aquest sentit, la intel·ligència artificial també ens pot ajudar a identificar arxius de dades per poder ser objecte de reutilitzar-les. El quart eix, equipament i infraestructures. La Generalitat de Catalunya impulsa polítiques de modernització dels equipaments arxivístics. Sobretot, i avui en dia és molt important, fer-los més sostenibles i més visibles a l'impacte climàtic. En aquest eix volem impulsar uns criteris constructius que garanteixin la sostenibilitat i l'ús de les energies renovables. Cal destacar que una de les actuacions, evidentment, serà l'ampliació de l'Arxiu Nacional de Catalunya per augmentar la seva capacitat i millora de les seves instal·lacions. Igualment, s'ha completat també, i això és important dir-ho, la xarxa dels arxius comarcals amb la inauguració enguany de l'Arxiu Comarcal de l'Alta Ribagorça i l'Arxiu Comarcal de les Garrigues, que eren els dos que faltaven per completar els 40 arxius del territori. Passarem a l'eix 5, que és formació i carrera professional. En aquest eix es pretén sobretot definir un model de desenvolupament i consolidació de la formació i de la carrera professional. Es vol fer un inventari de la formació continuada per poder definir les mancances i les necessitats del mercat laboral i dels treballadors i treballadores. Així també es treballarà, i això també és important, en incrementar les beques de formació. També es preveu actuacions a favor per afavorir l'arxivística a nivell dels estudis universitaris i la recerca. Cal incentivar el major nombre de publicacions científiques sobre arxius i documents. També accions de recerca amb una proposta important també en el camp de la innovació. I un tema que fa molts anys que s'està debatent, també una proposta de regulació de l'arxivística i gestió de documents com a grau o postgrau universitari oficial reconegut a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Pel que fa a l'eix 6, el sistema i el model de governança, en aquest eix volem definir quin serà el model de futur del sistema d'arxius de Catalunya, en base sobretot a aquests principis que ha esmentat la consellera i la directora general i també el president de l'associació, de la participació, la coordinació i crear un marc institucional de col·laboració estable entre tots i totes. Aquí volem dir, en aquest sentit, dotar sobretot la capçalera del sistema d'arxius de Catalunya de la visibilitat i l'autoritat que s'haurà de preveure en la futura llei d'arxius i documents de Catalunya. Reforçar el Consell Nacional d'Arxius i Gestió Documental per convertir-lo en un òrgan que impulsi els grans projectes de país. Reforçar la Comissió Nacional d'Avaluació, Accés i Tria. Impulsar també la inclusió de tots els arxius en el registre d'arxius i desenvolupar la funció inspectora. Potenciar l'Arxiu Nacional de Catalunya per tenir més visibilitat i competències com a Arxiu Històric del Govern i Arxiu Històric de Catalunya, a més també d'impulsar la xarxa d'arxius comarcals com a estructura estratègica del nostre país. En aquest cas, i també com una de les grans novetats d'aquest apartat, és la creació de 8 comissions territorials amb la finalitat de vigoritzar la distribució de recursos, la cooperació i la col·laboració tècnica. I com s'ha destacat, aquí l'element central d'aquest eix és l'elaboració d'una nova llei d'arxius i gestió de documents de Catalunya. Amb l'eix d'empresa innovació, històricament no s'ha treballat molt i creiem que aquest pla aporta nous elements.
En els propers 4 anys es dedicaran, en primer lloc, ens dedicarem a conèixer la indústria potencialment receptiva de les aportacions dels arxius, les possibilitats de col·laboració, oportunitats i incentius existents. En segon lloc, s'impulsaran projectes pilot i es desenvoluparà un ecosistema innovador i dinàmic. Finalment, es faran els estudis i s'impulsarà un clúster o hub vinculat al sector i a la indústria dels arxius amb l'objectiu de crear una entitat estable que dinamitzi la innovació i el desenvolupament en la indústria dels arxius. I per últim, la internacionalització, l'eix de la internacionalització. Aquest eix té per objectiu el reconeixement, el dotar de coherència i ampliar les diferents línies i programes d'internacionalització. Destaquem que volem impulsar en aquest cas i molt concretament l'organització de congressos i, com s'ha esmentat, sobretot tenim el gran repte i la gran oportunitat, que és la primera vegada que s'organitza a Catalunya, del Congrés Internacional d'Arxius de Barcelona 2025. Com deia ara, és una fita important per a la professió, que tindrà una oportunitat com mai de ser el centre de l'arxivística mundial i Catalunya com un país d'arxius amb un ric i divers patrimoni documental. També volem tenir present els principis de solidaritat i de cooperació amb l'elaboració, en aquest eix, d'un pla de cooperació dels arxius catalans. I per últim, també es preveu un cens, un pla de preservació dels arxius conservats a l'exterior que contenen informació rellevant sobre la immigració, l'exili i l'activitat dels catalans i catalanes a l'estranger. Moltes gràcies. Abans de tancar, deixeu-me breument recordar, ho ha esmentat també el president de l'associació, que tenim davant un gran repte, una oportunitat molt gran per l'arxivística catalana. Com sabeu, és l'organització d'aquest importantíssim Congrés Internacional d'Arxius que celebrarem a Barcelona l'any 25. Hi hem treballat molt, tenim molta feina, però jo voldria dir-vos que és un gran honor i una gran responsabilitat que encarem amb moltíssima il·lusió. Catalunya ha agafat el testimoni. Alguns de vosaltres sabeu que recentment hi ha hagut una delegació que ha estat a Abu Dhabi justament a recollir aquest testimoni per l'organització d'aquest congrés. Ja hi treballem i treballarem perquè sigui un gran congrés i voldria dir-vos que comptem per això amb tots vosaltres. I ara deixeu-me un parell de comentaris logístics per veure com seguim amb aquest acte, que són molts. No us aixequeu de moment de la cadira, o més aviat no us mogueu, perquè farem una fotografia des d'aquí, aquí mateix on estem, perquè teníem previst fer-la fora, però ja heu vist que el parc està tancat i per tant la farem aquí si us sembla bé. El que us demanaria és que del mateix lloc on esteu us poseu drets i no us mogueu, i després sortirem tots per la mateixa porta i ja us donaran indicacions, farem un brindis tots plegats a fora. Moltes gràcies.